A tots els països hi ha llegendes i mitologia populars. Unes es coneixen menys i altres més, com les referenciades per Enric Valor per l'Aitana o el Benicadell. En aquest cas, hi vivien al cim del Puig Campana dos donyets entremaliats, Enric i Fina. Igual feien aflorar una font com Sant Sofí que tombaven un promontori com el de la muntanya on habitaven, construïen unes escales per pujar a la torre del rellotge d'Ondara, feien un forat com la cova de les Calaveres a Benidoleig o anaven a collir orenga a la Serra Segària. Durant l'estiu es passejaven al llarg del país i visitaven els mortals més mortals. En una d'aquestes aventures es decidiren anar a la Fira de Cocentaina, allà al comtat, i perdre's entre la multitud que gaudia de la festa i l'herbero. Per la nit, pegaren tombs celestials entre Montesa i Benigànim, Bocairent i l'Olleria, fins que s'enfilaren pel riu Serpis, camí al pantà de Beniarrés, i pel riu Girona, arribaren a Pedreguer. Allí van anar a la casa principal del poble, una família amb diners però de pocs estudis i un caràcter un pelet rudimentari. La seva arribada no fou massa agradable i com no tenien diners per a pagar, els enviaren a un soterrani fred i polsós. Quan estaven fent-se el llit en el sol dur i pedregós, el donyet va veure un forat en la paret i, sense pensar-ho massa, el va reparar. A la nit següent, i en vista de l'èxit que els atorgava la família rica, se n'anaren a demanar llit als veïns, uns pobres grangers. El matrimoni, d'avançada edat, es mostraren molt hospitalaris i després de compartir unes tomaques amb oli i sal i un poquet de moixama, els varen deixar la seva habitació per a que estigueren a gust i ells se n'anaren al paller. Quan va eixir el sol i els donyets es despertaren, varen sentir plors, aguaitaren per la finestra i varen veure la parella abraçant-se i gemegant. L'única vaca que tenien i que els donava llet sense colacao estava morta al camp. Aleshores, la donyeta es va espantar i li preguntà al seu company en veu baixa com podia permetre que passara una cosa així. Quan anàrem a la casa de la família rica, ens tractaren malament i tu encara els vares arreglar un forat que tenien a la paret. Ara, però, has deixat que estire la pota la vaca d'aquest matrimoni tan agradable que ens ha fet tant de bé. Les coses no sempre són com semblen, va contestar el més vell. Quan nosaltres ens quedàrem al soterrani de la mansió, vaig veure pel forat de la paret que a l'altre costat hi havia molts sacs d'or. Com aquelles persones eren avaricioses i no volien compartir la seva fortuna, el que vaig fer fou segellar l'habitació perquè mai més pogueren entrar. I quan ahir ens vam gitar, vaig veure la mort que venia a portar-se l'home de la casa i a canvi li vaig donar la vaca. Les coses no sempre són el que semblen. Si reflexionem sobre tot el que ens ha passat en la nostra vida, ens trobarem moments dolços i moments durs, però uns i altres sabem segur que van enllaçats. Mai sabrem si l'alegria d'un dia ens portarà a la tristor d'un altre, perquè la nostra existència és un còctel de reptes, eleccions i aventures entrellaçades. És per això que el plaer immediat de vegades és futura aflicció. Acceptar un regal ens pot portar al desastre, i quedar-se amb ganes de pastís es pot evitar la mort. I podeu substituir regal i pastís per consentir els fills o punxar-se droga o el que considereu. Per això ens hem d'oblidar d'allò de qualsevol temps fou millor i lluitar sempre, sense descans i amb alegria pel present, on domina la justícia.